On estava format, content que era un tancat, que era niu de niepolie, ni caldà, ni presentie, ni res que les fera mal. Al passejar per allí, sabeu lo que era aquell jardí, el paraís terrenal, rossinyols i cardaneres, canten de dia i de nit, en aquell amber guarnit, despeses enredaderes, les olors enfalagueres d'aquella vegetació, donant la sensació de plenetosa que tu, com se respira la tanda que ni al camp i l'estació. Allí, bresquilles, melons, lligons, melocotons, podien els llepolons tastar lo que es pareguera. Menos una fruta absoluta, la fruta de la pomera. I d'un os que Déu li lleva, li va fabricar a Eva. Bonica, templa i vistosa, la que va fer el Senyor. Pels enxissaments d'amor, diuen que era molt manyosa, sense agulla ni filosa, ni el murmurar de la gent. Se'ho passava alegrement, mechuant a les pedretes o bé fent-li ajonetes al companyero innocent. Adán, de l'er del meu pit, goig de la meua animeta, vols que li fem a Déu una feta? Vols tastar lo prohibit? I Adán embaladit per la llepola carcoma, de cap al vedà s'assoma, de gust que ell li lavava fins a fartar-se de poma. Jorge Gumbau.